Bon dia i benvinguts a les notícies de la nostra escola. Avui tenim una notícia molt especial. El 20 d'octubre celebrem la festa de Mater Admirabilis. Bon dia, som aquí, al passeig de Mater, on hi ha el quadre més estimat de l'escola. Però d'on surt aquesta imatge tan bonica? Ens trasladem a Roma fa molts anys. Allà, una jove, anomenada Paulí Pedro, que vivia al convent Trinitatum Monti, va pintar un fresc de la Mare de Déu. Va fer servir colors molt vius i alegres, però a les monges el va semblar massa cridaner. Oh, no! Així que van decidir tapar el quadre amb una tela i el van deixar secar. Quan el van tornar a destapar, els colors es van tornar suaus i molt bonics. Uns anys després, el papa Pius IX va visitar el convent i va veure aquella pintura. Quan la va mirar, va exclamar Mater Admirabilis, que vol dir Mare Admirable. Des d'aquell dia, aquest nom es va quedar per sempre. Després, la imatge de Mater es va estendre per totes les escoles del Sagrat Cor del món. I a totes les escoles hi ha un quadre de Mater com el nostre. Ens recorda que hem de ser com ella, tranquils, senzills i amb el cor obert als altres.